Perdoneu, arribo tard. M'ha entretingut el pesat d'en Trias. Som-hi. Catalans, catalanes, ciutadà del món número 7.000 milions... Ja hem passat la castanyada. Ara toca pensar en el Nadal. La murga de sempre. Tota la família junta, enxuada a casa, menjant sense parar. Però atenció, si la casa se us ha fet petita, la Generalitat us ofereix un espai idoni per les celebracions familiars. Els aeroports de Girona, de Lleida i de Reus. Els nostres aeroports són espaiosos, lluminosos. Hi ha llocs per menjar, els nens tenen tota la pista per córrer. I si un cunyat emprenya, el foteu en una cinta transportadora i a donar voltes. I és que aquest hivern els aeroports estaran més buits que el cervell d'en Gregorio Peces Barba. Tot és culpa de Ryanair, aquesta companyia modèlica que tant estimem. Ja sabeu què ha passat, no? Aquesta gent de Ryanair, en comptes de tirar endavant els nostres pactes, ha optat per marxar dels aeroports. I ho ha fet a través de la nostra sortida d'emergència. Total, que a partir d'ara ens haurem d'estrènyer el cinturó per agafar una mica d'aire. I en cas de turbulències... Feu el que vulgueu, però jo apostaria per una mútua privada. Catalans, catalanes, ciutadà del món número 7.000 milions, visca Catalunya. Amb il·lusió.